han passat 25 anys des que es va posar en marxa el Servei de Prevenció de l'ICS i ara podem dir que ho va fer en paral·lel a la pròpia xarxa d'hospitals sense fum, que es va crear un any abans, sota el lideratge de l'Institut Català d'Oncologia. Els primers professionals de les UVPs ens vam incorporar a uns centres on es fumava a tot arreu. A les cafeteries, a les sales d'informes, als despatxos, consultes mèdiques, i vam tenir l'oportunitat i el repte de promoure el canvi en la consciència primer i en la conducta després dels treballadors i dels propis líders assistencials. I com ho hem fet? Dinamitzant el grup promotor del projecte Hospital Sense Fum, treballant per la senyalèctica, retolació i senyalització d'unes primeres zones de fumadors al principi i de les àrees i recintes sense fum a continuació, participant en el procés d'acreditació del centre d'acord als estàndards de qualitat europeus i globals, ajudant també als nostres treballadors a deixar de fumar i implicant-nos en aquelles activitats divulgatives, formatives i en campanyes de conscienciació com ara el Dia Mundial contra el Tabac o la Setmana Sense Fum.